Camí, això és tot el que fas. Arribaràs, mal que et sembli mentida, rere aquestes muntanyes insalvables. Allí plantaràs la tenda, uns dies, i t'envoltaràs de les figures pròpies dels somnis anteriors. T'ajupiràs a collir, de l'herba sumptuosa, els objectes perduts d'altres viatgers precedents, ja menjats per les bestioles. Però no t'il·lusionis amb la fàcil riquesa. També tu abandonaràs casa i prat a canvi d'un instint. Tu mateix seràs la raó del cansament inexplicable i preferiràs l'aventura a l'èxtasi. Preferiràs, mai no sabràs per què, l'agut misteri de la continuació, la improbabilitat, la tossuda persecució del vent hivernal que acaba fent niu en la pell i els cabells. I abastaràs el límit efusiu on alçaràs novament la teva casa com per primera vegada, tot esperant, després, la sospesada revenja dels murs imposats i la bellesa. Llavors, un altre matí, com si haguessis sentit que parlaven de tu, marxaràs cap al naixement del so i dels senyals del cel. I malgrat maleir la llaga, els astres fosfòrics i la set, trobaràs bo el camí, perquè seràs tu, sempre, el viatger i l'impuls.